I aquest cap de setmana s'han repartit fins a 25 activitats al Garraf emmarcades dins les Jornades Europees del Patrimoni. A Cubelles, els safareigs municipals o la planta noble del castell han estat els espais que han centrat l'activitat, mentre que Vilanova i la Geltrú, el Museu Víctor Balaguer o la Masia d'en Cabanyes n'han estat els escenaris principals. Avui ens volem centrar, però, en Sitges, que ens ha proposat rutes guiades per les cases dels americanos sitgetans. És una de les cases modernistes que aquest cap de setmana s'ha pogut conèixer gràcies a la ruta guiada per les cases dels americanos sitgetans, emmarcada dins de les Jornades Europees del Patrimoni. Aquesta concretament data de l'any 1906 i fou un encàrrec de l'indiano Pere Carreras i Robert quan va tornar a Sitges per establir-s'hi amb la seva esposa. Com aquesta, també s'han pogut veure altres edificis modernistes i noucentistes situats al nucli d'Eixample de Sitges projectat el 1880 per Jaume Sunyer i Juncosa. En la transformació de Sitges en una vila turística, moltes d'aquestes cases ara s'han convertit en hotels que han conservat majoritàriament l'essència de les cases. Visitem les cases modernistes, passem pel davant, expliquem les cases que hi ha a Sitges, que eren dels que nosaltres aquí a la comarca del Garraf anomenem americanos. Anem passant, explicant una mica doncs, qui eren aquests personatges, en què s'han convertit aquestes cases, perquè moltes d'elles actualment són hotels, ja que Sitges viu del turisme. Són cases protegides, amb la qual cosa s'han de mantenir tal qual estan, i la millor manera de poder preservar-les i al mateix temps treure'n un rendiment, doncs moltes d'elles són hotels. La casa de Manuel Planas és una altra de les que presideix aquest nucli fent cantonada al carrer Illa de Cuba. És un edifici modernista, encàrrec d'aquest indià, i que en aquest cas fou una reforma d'una casa que datava de l'any 1881 i que el 1908 adoptava aquest estil modernista. Al llarg de la visita s'han donat a conèixer detalls de cadascun dels indians i les seves cases, així com les històries de cadascuna. Com es comencen a les colònies espanyoles, el 1898, quan es perden les colònies, la gent que torna, doncs, què és el que fa, la zona aquesta que era abans, els tipus de diferents tipus de cases que hi ha, eclèctiques, modernistes, neoclàssiques, depenia una mica de l'època en què tornaven, es feien les cases d'un estil o d'un altre. I aleshores, doncs bé, una mica els personatges, que és el que feien, els propietaris de les cases, que és el que feien i el que van fer quan van tornar. La ruta per les cases dels americanos sitgetans ha estat impulsada pels museus de Sitges i amb la col·laboració de l'Associació de Guies i Informadors de Sitges, qui s'han encarregat de les explicacions guiades.